és un missatge de crida a la mobilització, és un missatge de confiança en nosaltres mateixos, perquè som desenes i desenes de milers de persones, desenes i desenes de milers de mallorquins que estimam estan compromesos amb aquesta llengua i cultura i que tenim capacitat de fer coses si mos hi posam tots junts. Però és important tenir aquesta idea clara, que junts som més forts i és l'única manera de guanyar la batalla que en aquests moments estem lliurant. L'única batalla, com se diu, que se perd és aquella que s'abandona. Per tant, nosaltres hem de ser, l'obra cultural hi serà, i nosaltres estem confiats que aquesta mobilització permanent de tots els que estimen la llengua i la cultura i el país permetran, en primer terme, frenar aquest procés de minorització en el qual mos referíem fa un moment i fins i tot revertir-lo. És l'única manera possible que, com també demanaves als nouvinguts, se sentin cridats, se sentin interpel·lats a formar part d'aquesta comunitat, que és una comunitat que té pretensió de perviure, de continuar existint en el futur.